el mínim que pot fer l'advocat de l'Estat, que és que depèn del Ministeri d'Interior i que té al damunt el senyor Marlaska, el mateix que els va portar a la sedició, perquè hem de recordar que és l'advocat d'Estat qui manté la sedició, i els tenim a la presó tants anys perquè l'advocat de l'Estat, és a dir, el senyor Marlaska, va permetre que l'Estat mantingués la sedició. Doncs l'Estat ara hauria de dir, doncs aquesta ha estat una via equivocada. I tenen prous elements per anul·lar-ho. Ara, també et dic una cosa i estic d'acord amb el Barbeta. Molt probablement Marchena i companyia treballen en la direcció contrària de dir que se'n vagi tot a Campis Traus, incloent també la investidura. Per tant, si et preguntem això que estem preguntant avui els espectadors del FAQs, que és què creus que farà el Suprem, que ara això està, la pilota està en mans del Suprem, diguéssim. El Suprem, jo crec que el Suprem és un búnquer absolutament blindat d'espanyolisme dur, és el búnquer de la Por Ellos, i no es mouran d'aquí.